L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. Ara veureu dues cares conegudes de la casa, sobretot una d'elles perquè és la que ens porta entrevistes i personalitats interessants de la diàspora catalana i no només, des de l'Argentina. Ella és la Rosita Torres, que avui, en una ocasió molt especial, que ara descobrirem quina és, la tenim aquí amb nosaltres a l'estudi del Rap Ràdio. Què tal, Rosita? Com estàs? Hola, bona tarda. Molt contenta i aquí, de La Plata a Barcelona. Sí, és una situació estranya perquè normalment tenim una pantalla pel mig i ara, mira, estem compartint l'estudi. La taula que veiem cada vegada que obrim la connexió. Així és que un honor, un plaer poder estar aquí, en aquest lloc que no coneixia. Al contrari. És meravellós i bueno, la presència i la companyia de tot l'equip de la RAP. I us haig de dir que la Rosita no ha vingut sola, perquè l'ha acompanyada una altra persona que també us resultarà familiar, perquè no fa gaires dies vam compartir amb tota l'audiència una entrevista que recordareu per una frase que a mi m'ha quedat gravada, que em faré una samarreta, que diu: si no som feliços és perquè som tontos. Ella és la Rosita Sabater, la mare de la Rosita Torres, que també la tenim amb nosaltres aquí a l'estudi. Què tal, Rosita? Benvinguda. Molt feliç perquè al final s'ha realitzat un somni. Exacte. Que fa un temps que el portàvem al cor, no? En aquella conversa que vam tenir allà a Citibel, tu ens vas dir, jo tinc 94-95 anys i me queda un somni per complir, que és cantar amb la coral a Catalunya. I aquest és el motiu pel qual esteu aquí. Que estem aquí, sí. És una il·lusió molt gran de tot el coro, algo que sembla irrealitzable i s'ha complit, o es complirà, aquests dies. És una felicitat molt gran. Rosita, explica'ns en què consisteix aquesta participació de la coral. Bueno, qui sou? Comencem pel principi. Nosaltres dos som coreutes de la Coral Montserrat, que és l'agrupació coral del Casal dels Països Catalans de La Plata, i fundadora de la coral, una servidora, que vam començar amb tu, cantant... Allà al carrer 55, en aquella casa destartalada. Sí, i cantàvem pam tomàquet, de fet ho fem a 3 veus. Allí va començar la llavor de la coral, com una activitat del casal per promocionar el repertori català. Va anar creixent. Jo vaig sortir com a directora, vam demanar-li a un director platense que es diu Hernán Gatti, el va continuar. Després de Hernán Gatti vam tindre a un director meravellós que va fer un treball increïble amb la coral, que és el Bernardo Latini, i tant es va comprometre en la cultura catalana, en el repertori català, que va vindre cap a Barcelona a viure. Sí. Després del Bernardo Latini va estar el Pancho Ardanaràs, que va estar un temps curt, i per últim, María Ángeles Stacchiotti, que és l'actual directora de la coral, una noia molt preparada, jove, amb molta força, amb molt dinamisme, ho porta molt bé. Aquell grup que van començar en 6 o 7 persones, 8 màxim, ara som quasi 32 persones cantant. Uau! I a partir de l'impuls que li va donar la coreuta més jove que tenim a la coral, de posar en projecte la possibilitat de vindre a cantar aquí a Catalunya, es concreta de la setmana del 6 al 12 de juliol. Per què? Que hi ha una trobada internacional. Participarem del número 61 Festival Internacional del Cant Coral a Barcelona, organitzat per la Federació d'Entitats Corals Catalanes, que posa a disposició tota l'organització per poder tindre tallers, concerts, a llocs emblemàtics de Catalunya, perquè cantarem a la Sagrada Família. Uau! Cantarem el dimarts, això. El dimecres anirem a cantar a Montserrat, en un repertori sacro. El dijous a la nit estirem cantant a Santa Maria del Pi,
i portem repertori folclòrico, popular, argentí, latinoamericano, que era un interès que ens demanava la federació com a coro d'Amèrica. El divendres anirem a cantar a Casserres. Ens porten a cantar allí a la parròquia de Casserres, i el dissabte acabem en un concert compartits les 7 corals que estirem treballant tota la setmana en diferents tallers al Palau de la Música. Uau, Rosita, això és que ja només aquest recorregut que ens ha fet ara, començant per la Sagrada Família i acabant al Palau de la Música... Sembla impossible. Sí, no? És molt maco, molt. Tot el cor està tan content, tan content. La gent que conforma la coral, l'única catalana és la iaia. Diguem-ne, nascuda a Catalunya. Nascuda a Catalunya. Els altres són socis del casal. Hi ha 3 o 4 que som descendents amb arrels catalanes, però els altres són entusiastes per participar d'una activitat coral que és tan bonica, perquè en una activitat coral diuen que cantant en grup els cors es posen en una mateixa freqüència i això es porta uns llaços d'unitat al grup molt meravellosos emocionalment, que ajuda a la interpretació, ajuda a tindre força per encarar els assajos i anar capdavant. Així és que portem un grup meravellós de persones que estan dividides en les 4 veus, estan els baixos, els tenors, les altos i les sopranos. Fem obres a 4 veus. I tenim tant entusiasme que esperem amb molta alegria que arribi el dilluns per començar aquesta setmana. Ara te demanaré una mica més de detalls, però te volia preguntar a tu, Rosita, de tota aquesta programació, quina és la que te fa més il·lusió de totes? Del programa del concert? Sí. No, vull dir dels llocs on anireu a cantar. Tots m'agraden, perquè cada cosa és única, com tot el món, com tot és únic. És com els moments que estem vivint, que passes un moment i ja no torna mai més. Així que com que tot és únic, tot ho considero que és molt valiós, molt valiós. I les coses que són tan anomenades, dius, com puc cantar la Sagrada Família? A Montserrat hi he estat tantes vegades i és tan preciós. Així que tot ho fa molta il·lusió. Molta emoció. Aquestes 7 corals que ens esmentaves, Rosita, són catalanes? Són de tot el món? És internacional. Mira, som 7 corals els que participen en aquest festival aquest any. Un coro de nens de Xina, un coro alemany, un coro basc, un de Madrid, un de Granada, un de Catalunya i nosaltres d'Amèrica, l'únic d'Amèrica. I va haver un procés de selecció, és a dir, recordo que l'any passat estàveu allà dient no sabem com anirà, no sabem si es triaran. Exacte, al setembre ens van demanar que enviéssim uns vídeos amb el repertori, i fins a últims de desembre no vam saber que estàvem seleccionats. Així és que el 1 de gener ja estàvem tots fent l'organització que pareixia que no arribava mai, però ja estem. Ja esteu aquí. Me deies, i me sembla una descripció fantàstica, que cantar en una coral crea uns llaços especials amb les altres persones. Amb aquestes altres 7 corals fareu assajos conjunts, fareu coses junts. Suposo que també es crearan aquests llaços, no? Exacte. A més, hi ha una tradició, així com al deport hi ha el tercer temps o intercanvi de samarretes, nosaltres també tenim intercanvis amb tots els coreutes dels altres corals, hem preparat coses molt pròpies d'Argentina per a poder fer l'intercanvi, però participarem durant totes les tardes, de dilluns a divendres, de tallers per treballar obres específiques. Hi ha 3 tallers, un de música asiàtica, un de música contemporània i un de música d'autores dones. Nosaltres ens han apuntat en aquesta, que la portarà la directora Núria Conillera, catalana. Doncs en aquests 2 dies nosaltres ja tenim les partitures, hem estat estudiant prèviament, i el que farem aquesta setmana serà armar cada una de les obres per poder cantar-les tots els 7 corals, els 3 tallers, al Palau de la Música el dissabte.
Hi ha algun assaig previ o aneu allà Anirem una mica abans. El dissabte ens han dit a provar sala i ja. Bueno, estem acostumats als que estem cantant així. Sí, sí. Així és que portem 2 números de la missa criolla d'Ariel Ramírez també per poder compartir. Portem un tango dintre del repertori, el tango Nada, que és meravellós. Portem una cançó també en un arreglo de 4 veus de Fito Páez, que cantarà també al Palau de la Música aquests dies, Sí, és veritat. Bueno, i portem també repertori de música del Brasil, de música de Colòmbia, diguéssim, molt bonic el repertori per a... Me deies, a més, que pràcticament el 90% de la gent no tenia contacte familiar amb Catalunya. Aquesta gent ha hagut d'aprendre una mica de català per poder cantar, no? De fet, la professora de català ens passa diguéssim, les lletres en àudio perquè poguéssim totes les persones aproximar lo millor possible a la llengua catalana, perquè tenim obres també, per supuesto, de llengua catalana. Sí. Segurament la música, Rosita, que tu ets una apassionada, és una manera magnífica d'apropar aquesta gent a la cultura catalana, no? Jo em sembla que la música té que salvar el món, perquè ho porta tot dins la música, l'emoció, l'acompanyerisme, els coros, és tan maco, així que sí, i a part és una gent molt agradable, hi ha molt companyerisme amb tots, amb els gustos, la música per mi ho omple tot, omple la vida, no? Junt en la vida quotidiana que té un cada dia, però això és un escape, diguéssim, que té un per viure millor, sempre. Com ha estat l'arribada a Catalunya d'aquesta gent? Perquè vosaltres, d'alguna manera, sou com les referents, no? Nosaltres arribem a casa. Pues l'organització del viatge ha sigut així, que han fet un treball de poder juntar els calés per les qüestions comuns, però cada passatge està a càrrec de cada integrant. Hi ha una varietat, cadascú ha buscat el seu data i el seu passatge com ha volgut. Així que anirem arribant. Van arribant a poc. El dilluns sí, tenim que fer caps tots a la residència. I tot i que el programa és molt ajustat, ja ens ho has dit, hi haurà temps per fer alguna visita, està prevista això, alguna altra activitat cultural? Tenim previstes, amb el govern de la Generalitat de Catalunya, estem confirmant aquests 2 dies que ens rebin al Palau de la Generalitat com a grup i si podem fer al Parlament també. Molt bé. I el dissabte també en una agència que ens ha facilitat els serveis de la Catalunya Exterior ens vindran a buscar en un bus i farem un passeig per tota Barcelona, així que crec que això és moño, com decimos allà. Sí, fantàstic. Doncs repassem això, si la gent pot anar a veure aquests... Pot entrar a la web de la Federació d'Entitats Corals Catalanes, allí està el programa, a la finestreta de 61 Festival Internacional del Cant Coral a Barcelona, està el programa, els llocs, els horaris. A Santa Maria del Pi és obert, és a les 9 de la nit, el dijous. El Palau de la Música són entrades, però són molt accessibles, han d'entrar a la web del Palau de la Música per a poder trobar l'entrada. I la Sagrada Família no és interna i a Montserrat sí cantarem a la 1 de la tarda amb tota la gent que estigui allí. Uau, això realment posa la pell de gallina, no? Pensar que estareu a Montserrat cantant... Amb la Coral Montserrat, que això ens fa molta il·lusió, no? Perquè portem el nom de la patrona de Catalunya i cantar allí mateix, pues... És inoblidable, no? Sí, clar que sí. En aquest any que fa 30 anys que va renéixer el Casal dels Països Catalans. A l'octubre farà 30 anys. És una magnífica manera de celebrar-ho. I ja ho crec. I estem preparant, ara tornem. Allí a Argentina tenim el recesso invernal a finals de juliol, però a l'agost comencem a treballar perquè finals d'octubre-novembre tenim l'homenatge a la música catalana, que el casal cada 2 anys ho fa
I la coral aquesta vegada invitant a corals dels altres casals a prop de La Plata, el casal de Buenos Aires, el casal de Castelar. Farem aquest concert homenatge, així que tenim que tornar, descansar i de seguida seguida tornar a fer més repertori de música catalana per a poder fer aquesta festa d'homenatge a la música catalana. Magnífic. I la representació aquesta que ha vingut, hi ha gent de totes les edats? Tenim, sí, per reforçar una mica la coral hem invitat, perquè el casal té la Coral Montserrat, que és de gent adulta, i el Filia Coral Jove. Tots dos corals les dirigís Maria de los Ángeles Stacchiotti. Així és que, com tots els joves no podien vindre, alguns sí s'han afegit a la Coral Montserrat. Heu fet com un mix de les dues. Han fet un mix de les dues, així que tenim gent... El més petit té 19 anys, que ve a cantar amb el pare, i la més gran, la iaia. Així que tenim tots els colors de les edats a la coral. I tots nos emportem la mar de bé. Mira, la veritat és que ens feia moltíssima il·lusió que ens acompanyéssiu avui, sobretot perquè havíem tornat d'aquella conversa amb tu a Citibel, amb aquesta idea de dir, mira la il·lusió que li faria, però clar, és una cosa... corals de tot el món que es postulen per venir a aquest festival internacional, mira, sembla difícil, no? Sí. Semblava difícil, i mira. És grandiós això que s'hagi pogut arribar a realitzar. Així que estem molt contents, molt contents. I nosaltres també que venim a casa, ens esperen a Flix, al meu poble, com a 40 familiars. Així que també serà una alegria molt gran estar amb ells. Home, fantàstic, tu diràs. Doncs moltíssimes gràcies a totes dues. Gràcies a vosaltres, perquè ens trobem a casa també a la RAP. Exactament, sou part d'aquesta gran família que és Rap Ràdio. I contem amb tu per seguir coneixent gent... Clar que sí, quan torni. Quan torni, quan passi el recés d'hivern, quan païu totes aquestes emocions que portareu a la maleta de tornada. Tornarem a buscar entrevistes interessants per poder col·laborar amb la programació de la RAP. Fantàstic. I a tots vosaltres us convidem, com deia la Rosita, a buscar la web de la Federació d'Entitats Corals de Catalunya, perquè la programació és variada, estaran a diferents llocs i és una oportunitat única per veure la Coral Montserrat en acció, a més, en companyia d'altres corals internacionals.